muchas veces y transmitidas por los medios de comunicación a veces, por los políticos otras veces. Algún político llegó a afirmar que los precios de la vivienda no podían caer, como si fuera una imposibilidad metafísica. Les bombolles, eh, a toro passat, sempre es fàcil veure-les. No? Però quan un ja està instal·lat, te'n deixa pensar que allà no s'acabarà mai. La bombolla, en el fons, hi anava bé tothom. Anava bé els bancs, perquè tenien la possibilitat de donar crèdit i, i gent disposada a endeutar-se anava bé, evidentment, els promotors immobiliaris, anava bé a totes les empreses que, d'una manera o d'una altra, en bueno, el nostre país el sector immobiliari ha representat la construcció en el seu conjunt, un 14% ha arribat a representar, no? quan els països de la Unió Europea era el 8%. I aquí alguna cosa passava anava bé a les administracions perquè podien obtenir més impostos. No només són els grans empresaris els que es pensen que indefinidament es podrà créixer amb, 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 resultats de, de, dos dígits, cosa que va contra la, la mateixa lògica del sistema. No és el, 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 només els banquers que es pensen que poden donar diners a dojo i que tot acabarà recuperant-se i que tot tornarà a acabar entrant. I que hi ha, a més, altres territoris, fins i tot el territori moral i polític, que s'empapen d'aquesta idea que tot és possible.